Així formaven els fusellers de l'exèrcit de Barcelona fa 300 anys durant el setge de la ciutat i d'aquesta manera ho ha representat aquesta companyia, una de les últimes en caure en combat. Aquest regiment, que va ser format en 1705, és un dels més antics de l'exèrcit de Catalunya i és un regiment que va estar lluitant fins l'últim dia, l'11 de setembre. I és que en el marc del tricentenari, el castell de Montjuïc s'ha convertit en l'escenari de la recreació històrica de la Guerra de Successió en un dia molt especial. Avui justament fa 300 anys que el castell va ser rendit un dia després del que va ser doncs, la ciutat de Barcelona i per tant doncs, és un lloc històric de primera magnitud. L'espai s'ha transformat en un museu viu a l'aire lliure on els soldats han mostrat la seva vestimenta, l'armament que feien servir i, en definitiva, com era la vida aleshores i, sobretot, quines eren les claus del seu dia a dia. Primer, mirar que les armes estiguin en perfecte estat, perquè si has d'entrar en combat has de mirar que la teva arma sigui eficient. Segon, estar en perfecte estat de revista, fer instrucció i moltes esperes i moltes guàrdies. Unes esperes on intentaven buscar qualsevol element de distracció, des de jocs fins a música i balls. Això sí, quan tocaven a batalla, tots preparats.